Aquí hi ha un gap entre el que és la universitat i la formació primària que aquí el tindríem que acabar d'omplir, que si mireu a França, Alemanya, Estats Units, recordo les estadístiques, les tinc allà, estan al doble que nosaltres, en gent, diguéssim, no és ben bé una formació professional o el que serien, diguéssim, també part dels mòduls, que seria després de la secundària, tot el que no és universitària. Per tant, jo crec que aquí hi ha un gap que hauríem de veure d'adaptar aquests nanos al món laboral. Hi ha un tema d'inversió, que n'hem parlat abans, nosaltres estem un 40% menys d'inversió de la mitja dels països de l'OCDE, amb inversió en educació. Hi ha un tema de motivació de professorat, que jo crec que hi és i és vigent, que també el tenim. Hi ha un tema d'internacionalització. Com més veiem que les universitats, en aquest cas, només tenim l'1,5 o l'1,8% d'alumnes estrangers. Com més avançat és un país, el cas d'Alemanya i el cas d'Estats Units, que té hasta un 15 i un 16% de nanos estudiant d'estrangers estudiant al seu país. Jo crec que això dona una visió de sortir, també, perquè jo crec que quan parlem de formació professional i tal, que ja se'n comença a parlar, haurem de veure que tot aquest món laboral també haurà de sortir fora i anar a altres països, i això en parlem poc, és a dir, en parlem molt poc de que realment haurem d'anar a sortir fora i no se'ns acabarà el món ni aquí a Espanya ni aquí a Europa, haurem de sortir fora. I això és un tema que també s'hauria d'analitzar i crec que és important. Senyora Capdevila. És un objectiu imprescindible. Segurament, si no ens ho hagués dit Europa, el teníem, jo crec, amb totes les agendes del país, sigui dels agents socials i sigui des de l'àmbit de les instàncies públiques, educatives o de treball. Jo crec que és imprescindible. I en aquest sentit, un apunt, i és que segurament també ens hem trobat amb uns índexs de fracàs escolar o de... Jo ho lligaria de no èxit escolar o de sortida del sistema educatiu abans d'hora o precoç, i segurament el mercat d'aquests creixements tan exponencials i tan ràpids en els darrers temps ens ho han provocat, ens han manllevat els joves o les joves dels estudis i d'acabar-los perquè trobaven una possibilitat laboral molt fàcil i molt llaminera en el sentit de retributiu. I això ens ha produït el que tenim ara, que és a dir, a l'esclatada de la bombolla tenim l'atur, aquest atur juvenil tan alt, i aquests joves sense ofici ni benefici, que se'n diu en terminologia popular aquests ninis, i que són els que ara hem d'abordar de forma, jo crec que prioritària també, i en aquest cas les polítiques actives del Departament de Treball, però també del Departament d'Educació van abordar això, el programa Qualifica't, per exemple. I sobretot amb tot el que és l'abordatge de tot el que seria la formació professional, com deia abans, ocupacional i contínua, és a dir, tota la flexibilització del sistema, la unitat, per tant, que treball i educació a tots els àmbits, sigui municipal o sigui de la Generalitat, o sigui d'on sigui, treballin conjuntament amb un itinerari conjunt que permeti aquesta qualificació professional a partir de l'experiència, que permeti l'entrada i sortida per obtenir aquestes qualificacions i que també permeti un itinerari que ens pugui fer arribar a la universitat si és el cas. I sobretot millorar al màxim els sistemes d'informació i d'orientació d'aquests joves o aquestes joves o no joves, és a dir, que estan expulsats del mercat de treball però que també es poden qualificar. Jo, si em permeten, com que se'ns va acabant el temps, voldria, i me queden un parell d'objectius i tindria molt d'interès, com a mínim, en conèixer la seva opinió. Una, i breument, ja sé que és una pregunta prou complexa i un tema prou ampli com per dedicar-li tota una conferència, però modernització, mercats laborals, adequació de l'oferta a la demanda, com i quins serien els objectius fonamentals, com se plantejaria això en termes de curt termini? En relació a la modernització del mercat de treball, el que hem parlat al principi és una de les respostes. Ja els he dit que de les 7 iniciatives emblemàtiques, una d'elles és la de l'agenda de les noves ocupacions i les noves qualificacions. També hi ha altres elements, com és el de la joventut en moviment, perquè l'intercanvi de joves i la mobilitat és un dels valors. L'extensió de la cultura digital és una altra de les qüestions bàsiques en la modernització del mercat de treball i la incorporació de la flexiguritat en el doble sentit que estàvem plantejant. Bé, els objectius, com dèiem, hi ha tres que sí que estan aprovats. El que estàvem parlant ara fa un moment encara no està aprovat. Si bé les tendències que el CDFOP ha analitzat ens indiquen que en els propers anys passarem a més de
demanda de persones qualificades, de l'ordre, per entendre'ns, del 29 actual al 35% del total, mentre que baixaran del 20 actual al 15 les persones sense qualificació, la demanda. Però seguirem necessitant persones sense qualificació o amb el que es diu qualificació bàsica i persones amb més qualificació. Però fixi's que la meitat segueix sent qualificació mitjana, el 50%, i és en aquest equilibri en el que crec que tindrem que veure que la modernització del mercat de treball no és només una qüestió de relacions laborals, sinó també d'abordar les maneres de treballar i d'aprendre, perquè potser tindrem que començar a parlar més d'aprenentatges que de formació. Molt bé. Com que tenim un minut de temps, doncs molt breument. I a més, senyor Roca, aprenentatge d'idiomes? Bàsic. Jo crec que si no tenim idiomes ja estem morts. Jo, si em permet, un tema que no ha sortit, que voldria fer, que és la productivitat. No n'hem parlat, però crec que, com deia, tindrem menys recursos, tindrem més coneixement, però si no apliquem una bona productivitat en general, crec que és un tema que se'n parla poc i la nostra productivitat com a país està baixant. I això és un tema que també haurem de tindre en compte que volia afegir. Ara, els idiomes, vaja... Fonamentals. Bé, per tancar també, idiomes, diguem, formació digital... Bé, jo crec que el màxim, o jo crec que la clau de l'èxit també de tots plegats és dir, conjuminar i concertar la política social, la política ocupacional, que són la clau d'èxit de la cohesió social que s'ha de trobar en els pobles i ciutats, en aquest cas europeus, com a element clau, amb tots aquests elements, els transversals, els específics i també en aquest cas vinculat a la cohesió social, saber trobar el talent de cada una de les persones. Cada persona té un talent i per tant segurament hi ha una ocupació per aquest talent, sigui una persona discapacitada, sigui una persona diversa, és a dir, de col·lectius diversos, i per tant també hem de fer l'esforç i l'exercici tant des de les instàncies públiques però sobretot també de les instàncies en aquest cas empresarials, que són els que ocupen, de poder o de doncs, saber com trobar aquest millor ocupació per aquell talent ocult o no, però que també és un element de valor afegit. Molt bé, doncs moltes gràcies per la seva atenció, moltes gràcies a vostès, a la secretària general d'Ocupació, senyora Maria Villarroco, al senyor alcalde de Lleida, la diputada Montserrat Capdevila i al senyor Ramon Roca per la seva presència avui. A tots vostès també moltes gràcies per la seva presència. Doncs se'ns ha acabat el temps, hem acabat aquest primer debat sobre això, cohesió social en l'estratègia del 2020 i en tot cas els emplacem per al proper, que serà doncs, el 3 de maig sobre ciutadania europea, i el ponent serà el senyor Enrique Barón. Res, llavors ens veurem. Thank you.